Avui, aprofitant que veníem per unes visites al territori pel tema de govern, doncs hem aprofitat per també acompanyar la nostra gent aquí a la comarca de les Garrigues. Hem estat al Soleràs, hem estat aquí a les Borges Blanques, hem estat a Cervià i acompanyats de tota la nostra representació, o de bona part de la nostra representació a la comarca. Ens agrada veure la gent de cada comarca aprofitant que tenim la feina de govern, perquè d'aquesta manera compartim el que és el dia a dia, compartim el fet de fer partit i la voluntat que aquest partit s'arreli al territori a tots i cadascun dels municipis i, per tant, com a conseqüència, el que tenim tota la intenció és de presentar llistes arreu de la comarca perquè aquestes eleccions de l'any 23 són molt importants per a la nostra força política i són importants perquè el municipalisme és el més important per part de Junts, perquè un partit arrelat al territori és un partit que coneix la gent, que coneix les seves necessitats i que, per tant, que millor pot representar el dia a dia de totes i cadascuna de les comarques del nostre país.